Anem acompanyant palmes, eh? Arriben ja la colla gegantera i gegants del barri de Vall de Tivissa. Ja els tenim que van arribant fins aquí. Els gegantons i els gegants de l'agrupació, clar que sí, estàvem tots molt animats amb la música, les dolçaires, de les cabals. I ara aquests aplaudiments per a rebre els gegantons i els gegants de l'agrupació. Gegants que pesen més de 60 quilos. Treball pesa 63 quilos, cultura 67 quilos i ja es poden imaginar la seva alçada amb 3 metres i 90 centímetres i 3 metres i 80 centímetres. Acompanyats, evidentment, per la gent de Castellbisbal que fins a l'últim moment ens estan cuidant i vigilant i que ens consta que ho han fet molt bé. Ja tenim aquí dalt de l'escenari pau i alegria als gegantons de l'agrupació.
Moltíssimes gràcies a tots els que heu vist aquest vídeo, doneu like, subscriviu-vos i activeu la campaneta. Gràcies a Adrià Roca i a Vial Palacio 11 per passar-me vídeos i fotos. I etc. Moltes gràcies a tots i ens veiem així en el pròxim vídeo de Vial Gegants. Adeu!